El segon cas de grip confirmat a les Illes s'ha donat a Mallorca. Una dona de 55 anys que se va traslladar a Nova York i aquesta persona, quan tornà cap a Palma, se va sentir en símptomes, va acudir a urgències de Sant Joanet amb una clínica lleu. La seva evolució ha estat absolutament favorable, ha respost bé en el tractament, ja està recuperada. Els experts recorden que el nivell d'alerta 6 decretat per l'OMS no es deu a la gravetat de la malaltia, sinó a la facilitat amb la qual es contagia. Cada setmana augmenten un 10% els casos de grip a Espanya. A les Illes s'ha incrementat el sistema de vigilància epidemiològica. Es permetre que aquests 33 metges passin a ser 33 centres de salut. És a dir, estan possibilitant que més metges puguin recollir mostres per així d'aquesta manera poder tenir més informació de com el virus circula. La grip és una malaltia lleu, moderada i molt semblant a la grip habitual. El Ministeri de Sanitat comprarà vacunes per a un 40% de la població que es preveu arribin a partir de la tardor.